Antonio Francés, alcalde d'Alcoi, ha arribat el dia, per fi es reprenen les entradetes. Sí, la veritat és que és un dia emocionant, un dia molt esperat, molt desitjat. Hi ha moltes ganes de veure la festa al carrer i vull aprofitar també per agrair i felicitar el treball que des de l'Associació de Sant Jordi, que el seu president ha fet perquè avui puguem estar així, no? Ha sigut un treball de rigor, de serietat, de transmetre aquesta confiança a les autoritats sanitàries per saber que així sabem fer les coses, que podem organitzar les nostres festes en garanties per a totes i per a tots i que necessitaven també poder treballar la festa al carrer. I així compartint esta primera intraeta, podem dir històrica del mig any, després de 2 anys, és un fet històric i compartir-la amb els almogàvers, la lleganya, no? Sí, la veritat és que estem molt agraïts al gest que han tingut de convidar al president de l'associació, als càrrecs festers, a mi com a alcalde, a la regidora de festes, per arrencar este dia històric, este moment històric ple d'emocions i de sentiment. I damunt el temps ha acompanyat, encara que fa frescoreta, però ha acompanyat un dia de tardor, però... Avui no posem ni un però a res, tot perfecte i tot acompanya per a que puguem gaudir de la nostra festa. Juan José Olcina, president de l'Associació de Sant Jordi, també s'hi acompanyen els almogàvers en aquest dia històric, no? Això jo crec que és algo que portàvem ja molt temps esperant, és un goig que tenim el disfrutar i com no, donar les gràcies a la Fira Almogàvers que ha comptat amb nosaltres per poder arrencar aquestes festes tan rares que anem a arrencar, perquè realment avui anem a arrencar aquestes properes festes i tal conforme es comporta la gent, que jo des d'ací sí que demane, per favor, responsabilitat a tots, perquè tal conforme es desenvolupen aquestes, jo crec que el 2022 anem a disfrutar-les a tope. Unes festes o un mig any esperat i també molt preparat, perquè això s'ha preparat de molt de temps i s'han assabentat molt les filades d'allò que poden i no poden fer. Sí, a veure, aquest tema portem ja molt temps treballant-ho i molt temps en reunions, això es pot fer, això no es pot fer, conforme molt bé ha dit Toni, la reunió que van tindre la consellera, el goig que ens va resultar que ens diguera Alcoi esteu fent-ho molt bé, enhorabona, en Alcoi comptem, jo crec que això és molt important per nosaltres, perquè jo crec que així en Alcoi sabem fer les coses i les fem molt bé. D'ahir, anem a arrencar aquesta festa, a més fent esquadra, que és el que nosaltres volem, i no baixar en batalló, que és el que en un principi es va proposar, i nosaltres anem a fer una esquadra, que és el que nosaltres volem. I un dia que coincidís també en aquests anuncis de que començaria a poder llevar-se la mascareta per el mes de febrer. Pot ser que les properes festes siguin ja lliures de tot tipus de restriccions. Ojalà poguérem ja gaudir d'unes festes com en el 2019 sense mascaretes i sense ningun tipus de restriccions, perquè seria ja el màxim. Esperem a veure si conforme va desenvolupant-se la situació, però nosaltres ja estem preparant el 2022 perquè de segur que festes anem a treure-les. Alcalde, quin és el missatge per a la població, per als festers, per al públic, per a que este mig any transcorrisca com cal i tot pugui seguir l'evolució favorablement? Primer que gaudisquen molt perquè n'hi ha moltes ganes, molta necessitat de poder gaudir i compartir la nostra festa, no? Però que ho facin en responsabilitat, que ho facin seguint totes les recomanacions, que sabem que una vegada més Alcoi és un model en el que van a guiar-se la resta de festes, que tots estan mirant què fem en Alcoi per a continuar en aquesta recuperació de les nostres tradicions, i això també suposa una responsabilitat de totes i tots. I depenent del que fem i de com complim amb aquestes recomanacions, podrem continuar pegant passos endavant, que és el que tots volem. Antonio Francés, alcalde, Juan José Olcina, president de l'associació, moltíssimes gràcies per aquests moments que han dedicat a Radio Alcoi. I a gaudir tots d'esta festa que la tenim ja ahir. Gràcies. Carol Ortiz, regidora de festes, per fi ha arribat el mig any tan desitjat i esperat, no? Sí, i a més és que no sé ni què dir, perquè és un plaer i és un sentiment i és una sensació, a banda d'alegria, és un poc de dir, és que estic a punt de plorar, vull dir, és que és així, és que no puc dir una altra cosa. Està emocionada, Carol, perquè han sigut molts mesos també de treball, de reunions, de preparacions. Clar, jo sempre dic que la gent que es pensa que després d'un any i mig no han fet res, no. Això és
vull dir, el resultat, no?, d'una feina que hem fet, de la última que vam fer, presentant-li a la consellera. Jo crec que som un exemple, no?, a banda de l'Associació de Sant Jordi i l'Ajuntament, un exemple per a tota la ciutadania d'Alcoi, que ho ha fet estupendament bé, perquè si no haguera sigut així, no estaríem així. Carol, i ara a esperar que la gent també responga, que complisca aquestes mesures, perquè encara tenim que anar en mascareta. Tenim que anar en mascareta. En la mesura de lo possible, vull dir, guardem la distància, en hosteleria, les 10 taules, però bueno, sí, sé que serà complicat, però jo estic convençuda de que fins ara ho hem fet bé i no anem a deixar de fer-ho bé. Vull dir, perquè això és un resultat de dir anem a fer-ho bé perquè tenim que tindre un abril 2022, bueno, lo millor del món. I la festa maneja molts negocis, també. Clar, perquè això és reactivar l'economia. També a voltes es pensa que sols, però és els artesans, l'hostaleria, és tot. És hotels, tot el turisme. Vull dir, som un referent, no oblidem que som un referent. I este referent, jo crec que tot el món està fixant-se en nosaltres i així va ser. Carol, quin és el missatge a la gent en aquests dies de mig any retrobat? Pues el missatge és que tenen que disfrutar, perquè això ens feia moltíssima falta. Però, per favor, guardant, no?, les mesures de seguretat, la mascareta, les distàncies, per favor. És que un mig any segur és fer un abril del 2022 com tota la gent volem, tota la gent d'Alcoi. Carol Ortiz, regidora de Festes, moltíssimes gràcies i que ho gaudisca. Gràcies a vosaltres sempre.